La Sílvia de la Cruz surt de casa per anar a dur a un traster unes caixes de coses que fan nosa a casa seva. Fa anys que no té cotxe en propietat i ha provat diverses empreses de cotxe compartit des que ho va provar per primer cop a Londres. Ara és clienta de MEC, una empresa de car-sharing de cotxes elèctrics que fa pocs mesos que funciona a Vilafranca del Penedès i a Barcelona. Es troba el cotxe endollat a l'aparcament i quan l'obre amb el mòbil només cal que premi el botó de posada en marxa. Jo he pensat molts cops de comprar-me un cotxe i realment, a més m'agrada molt conduir i sempre penso quin cotxe voldria tenir i de tenir-lo jo, però realment penso, i què farà el cotxe tantes hores al pàrquing sense fer res? Estic pagant un pàrquing, estic pagant una assegurança i no li veig el sentit. La Sílvia fa servir el cotxe 2 o 3 vegades al mes i és un dels tipus de clients que les empreses de car-sharing atrauen amb facilitat. Aquesta empresa té una aliança amb Nissan per fer servir els seus cotxes i també el seu sistema de recàrrega d'electricitat, però és una empresa independent. Nosaltres som una startup, som una empresa petita i innovadora que aprofitem tecnologia de connectivitat de proveïdors externs i que l'apliquem de la forma més adequada possible perquè l'usuari tingui unes tarifes competitives i, per tant, som una empresa independent.